Bé, hola a tots. Avui, bé, presentar-vos, ja us havia advertit de que això passaria. Nosaltres per aquesta primavera i estiu ens hem decidit a apostar per una marca amb tantíssimes garanties com Garmon, fabricant italià excel·lent, on, com podeu veure, la gamma per aquest any està pensada per tots els gustos. Però no és això el que us volia explicar i volia donar-vos allò les 4 o 5 qüestions importants de la bota o del calçat Garmon que ens ajudarà a entendre una miqueta què és el que incorporen o afegeixen o quin valor afegit tenen, d'acord? Bé, hi ha botes com per exemple la Tower GTX, que són botes que incorporen qüestions com per exemple el sisè dit. Tinc aquí una xuleta, m'ho miro i us ho vaig explicant. Vale, què és el sisè dit? El sisè dit el que ens dona és una miqueta més d'espai en aquesta àrea, de manera que el nostre peu sempre està confortable. D'acord? Una altra cosa que incorpora és que el cordatge és asimètric. Vol dir que estan lleugerament, diríem, desviats d'una banda a l'altra, de manera que el cordatge és asimètric. Una altra cosa que incorpora és que la nostra llengüeta en la part exterior és una miqueta més llarga, perquè la nostra canya es repenja més sobre aquesta àrea de la llengüeta que sobre la part interior. Més coses. La part interior de la bota és més alta que la part exterior. I si poséssim la mà a dintre, observaríem que com tenim els maleolos desplaçats, a l'interior queda més amunt que a l'exterior, el forat on aniria allotjat el nostre maleolo, doncs està també desplaçat en l'interior. Això que us he explicat amb aquesta bota, amb la Tower, que és una bota tremendament lleugera, ho incorporen en tota la seva gamma. Lògicament, amb les sabates d'approach, les podem trobar amb Gore, però també sense Gore, només incorporarien la tecnologia del sisè dit i el tema de la llengüeta, perquè com que no són canya, doncs no fa falta, d'acord? I també tota la gamma de sabata o de bota, perdona, incorpora exactament la mateixa tecnologia, tenint en compte que les dones teniu un peu diferent, d'acord? Concepte approach, amb Gore i sense Gore. Sense Gore-Tex, perquè hi ha molts de vosaltres creieu que una sabata baixa és millor portar-la sense Gore perquè ajudarem a que sigui més transpirable, d'acord? I la tindríem amb unes línies més tècniques i menys tècniques. A l'approach, en definitiva, és aquella sabata que utilitzarem per moure'ns, apropar-nos a una zona d'escalada, on a vegades hi ha dificultats. També l'utilitzaríem per fer trekking, etc, etc. Bé, dius a poca cosa més. Sabeu que podeu doncs, trobar botes com la Tower Light, que és una bota excel·lent de trekking, o podríeu trobar coses tan particulars com la Beta Plus, que és una bota una miqueta baixa però gramponable semiautomàtica, tot amb cuir. Tindríem la Beta de trekking, per exemple, molt interessants. La versió em dona també. Bé, explicau-vos poca cosa més. La veritat és que crec que amb aquestes quatre explicacions de la seva tecnologia us ajudarà a posar-vos a puesto, que és en definitiva Garmon, que ha sigut una gran desapareguda durant molts i molts anys, però que afortunadament torna a estar trepitjant les nostres terres. Vinga, ens veiem i espero que aquesta informació us ajudi a decidir-vos. Fins una altra. Adeu.